Quan el govern va decretar el tancament de bars i restaurants durant 15 dies, l'Ajuntament de Manresa va optar per buscar la manera de donar un cop de mà al sector. I la manera ha estat oferir-los un servei de repartiment a domicili, ja que aquests només poden apujar la persiana per oferir menjar i beure per emportar. Per nosaltres suposa una infraestructura que no teníem, ens era més aviat un mal de cap i no ho havíem fet fins ara, preferíem renunciar a aquesta opció, però amb l'opció que ens han ofert, doncs, la veritat és que bueno, és una via més que tenim per vendre ara mateix. Un cop sol·licitat, un dispositiu habilitat per l'Ajuntament s'encarrega de fer el repartiment, anar a buscar el paquet a l'establiment i entregar-lo al client, garantint totes les mesures anti-Covid. Ho fan dues empreses. Una d'elles és Camàlix, un servei de repartiment a domicili nascut a mig setembre per repartir a Mengem Bages, però que aquestes dues setmanes es reformule. Sí, és un servei que va néixer a Mengem Bages durant el confinament perquè vam pensar que si això dels domicilis venia per quedar-se amb furgoneta era impossible. Llavors hem creat el servei Camàlix, gràcies també a l'impuls de l'Ajuntament que ens ha concedit poder agafar gent o joves amb atur de llarga durada, i la intenció és no només Mengem Bages, sinó donar servei a tota la ciutat i, si pot ser, a tota la comarca. Ecològic, d'inserció laboral i molt inclòs en l'economia social, que és la manera com ens agrada treballar a la gent de Frescop, Mengem Bages, Gedi i tota aquesta gent en la qual nosaltres treballem sempre de forma conjunta. En cap cas, el repartidor es cuidarà de fer el cobrament del menjar. El pagament haurà de ser acordat entre el bar o restaurant i el client. Per exemple, el restaurant Golut del barri antic utilitzen el Bizum i sempre ha de ser una compra superior a 20 euros. Només se'n poden beneficiar, però, aquells establiments que no disposen de servei de lliurament a domicili previ a l'entrada en vigor a la mesura aplicada pel govern. Aquest servei només està disponible per a clients del municipi de Manresa. Els establiments que reserven el servei han d'assumir un preu d'un euro per lliurament i poden disposar d'aquest entre les 12 i les 2 del migdia i de 8 a 10 del vespre. Aquesta idea neix dintre del pla de reconstrucció que hem fet aquí a Manresa i surt té dues vessants. Té una vessant d'inserció laboral per ajudar les persones joves a trobar feina i també té la vessant d'oferir un servei com a ciutat i millorar una activitat econòmica. No? Tenim dues empreses per poder donar servei a tota la ciutadania i llavors són elles les que fan la distribució del menjar preparat o a domicili. En principi, el servei duré fins al dia 1 de novembre, però no descarten allargar-ho si la mesura s'amplia. El servei aquest seguirà i és més que estarem valorant en tot cas d'ampliar-lo, perquè el que volem és que ens sortim tots reforçats i, si pot ser, doncs, amb més interconnexió i amb les xarxes més consolidades. Al final també el que s'està veient aquests dies és que els diferents ens que recullen associatius de diferents sectors el que fan és interactuar més, tant entre ells fins i tot com amb nosaltres. Per tant, estem teixint complicitats i n'hem de sortir reforçats. Els restaurants i bars de la ciutat poden consultar la web del CEDEM.